Hola, benvingudes, benvinguts a aquest sèrie Dona i Esport, avui amb una protagonista molt especial, l'Astrid Fina, acabada d'arribar de la Vall d'Aran. Astrid, com es viu allà? Quin canvi! Doncs sí, la veritat és que molt més tranquil·la. Ara sí que és veritat que és més estressant que comença temporada, però es viu molt més tranquil·la a la muntanya que a la ciutat. Molt millor que a Barcelona, no? Exacte. Més pau. Sí. Faig una petita presentació. Astrid Fina, la primera dona a tota Espanya en aconseguir una medalla paralímpica en snowboard. A més, vas guanyar una menció al 13è Premi Dona i Esport de l'Ajuntament de Barcelona. I bé, amb una història de superació i un missatge vital molt poderós. Tens 40 anys, fa gairebé 3 anys que estàs retirada de la competició. Ho trobes a faltar? Trobo a faltar potser el viatge, l'estar amb altres noies que facin el mateix esport, però el que és la intensitat de l'alt rendiment no, perquè és entrenar moltes hores, un esport molt individual, i la veritat és que és molt dur, però bueno, també t'aporta moltes coses, però has de saber tenir les etapes corresponents a la vida. Ara és una etapa diferent. Exacte. Dèiem que bé, que la teva és una història de superació molt poderosa. Tu vas patir un accident de moto, vas perdre una cama. Què va passar aquell 10 de maig del 2009? Doncs mira, jo venia del camp del Barça, de veure un partit del Barça, anava cap a casa pel carrer València i bueno, va estar en un semàfor en vermell, vaig arrencar quan es va posar en verd i el que pujava per Padilla va veure en verd de lluny i va apretar. I era just quan jo sortia. Quan vaig arribar a l'hospital tenia el peu catastròfic, entre altres lesions, i bueno, van intentar salvar-lo perquè tenia 25 anys, però bueno, vaig estar 3 anys intentant salvar-lo i vaig agafar una bactèria hospitalària i al final vaig decidir jo amputar-me el peu perquè sempre estava ingressada, no tenia vida. I bueno, arrel d'això es va començar una nova vida per mi, no? Ficar-me a la pròtesi, aprendre a caminar, aprendre a fer tot de nou. Vas patir fins a 13 operacions? Sí, més de 13 operacions en el peu, després també al braç, però sí, sí, van ser 3 anys molt durs. Déu-n'hi-do. Mm. I llavors va ser quan et vas llançar amb la neu. Era, a més, un entorn que no coneixies. No coneixia de res, no coneixia de res, però un amic que és professor de snowboard a Baqueira, es diu Quico Caballero, sempre em convidava. I quan vivia a Barcelona doncs, tenia la vida tan rutinària com tan estressant, no? Feina i poca cosa més que mai anava. I com vaig estar 3 anys que anava en cadira de rodes o sempre estava ingressada, em va proposar, què vens de fer? I jo, al principi vaig dir, aviam, soc patapalo, aviam què faré, si no puc caminar, com faré snowboard? I bueno, va dir, seràs un repte per mi. I no m'ho vaig pensar, vaig fer la maleta i vaig anar cap allà. Quin repte tan fort, perquè a més sí. De no fer-ho mai, a estar sí. Sense una cama, snowboard. I com va ser l'evolució de dir, em llenço amb la neu una mica per desconnectar del que tinc, sí. A competir? Bueno, doncs mira, vaig estar 3 dies amb ell, que clar, o sigui, em va tractar com una princesa, no vaig caure en cap moment, i vaig dir, uah, o sigui, no puc ni caminar i estic lliscant per la neu, vull dir, estic fent alguna cosa que mai m'hagués pensat fer, i clar, per mi va ser un subidón molt gran. I quan vaig arribar a Barcelona amb el meu subidón, em va dir, m'he entrat les proves d'accés per l'equip nacional, per què no et presentes? I jo pensant, però si baixo una verda de cul, com he de presentar l'equip nacional? I em va dir, bueno, el noi el tens, si no passes un cap de setmana aquí. I em vaig presentar. Vaig tenir la sort de que vaig ser l'única noia de tota Espanya que es va presentar. Les proves van ser patètiques, però bueno, vam veure una possibilitat en mi de si vinc a viure aquí a la Vall d'Aran i entreno 8 hores diàries com entrenava, potser podem arribar a alguna cosa. De nois sé que es van presentar 6 i van agafar 2, però de noies com vaig ser l'única vaig tenir la possibilitat de poder entrar a l'equip en aquell moment i ensenyar-me de zero. I del que semblava una anècdota, un dia vaig a provar, sí. Vas acabar a Argentina entrenant, Andorra entrenant... Sí. Bé, una vida de viatjar, de renúncies, no?, també? Sí, moltes renúncies perquè no deixa de ser un esport individual. Jo passava moltes hores amb el meu entrenador, però és un esport molt individual. Vaig haver de deixar família enrere, la vida que tenia, amics... vivia a Barcelona, vaig haver de deixar-ho tot per entrenar, competir, entrenar, competir. Inclús a l'estiu marxava jo sola a Argentina, 3 mesos, per buscar neu, perquè clar, el que em faltaven eren hores de neu, jo venia de zero. I va ser un canvi radical, radical, radical. Vaig haver de renunciar a tot per al meu objectiu, que jo sempre havia tingut un objectiu, que era anar als Jocs i guanyar una medalla. I va passar, vas anar als Jocs de Pyeongchang, a Corea, sí. Sí. I com va ser aquesta medalla de bronze històrica, l'única dona en Espanya en aconseguir-la? Mira, va ser un moment impressionant.
La veritat és que vaig tenir una psicòloga esportiva que em va ajudar molt perquè a mi, clar, jo no venia de l'alt rendiment i em creava molta ansietat competir, em creava molta ansietat als medis, tot el que porta estar en uns jocs. I aquella competició la recordo que me la vaig prendre com un entrenament. O sigui que va ser, estava relaxada, estava tranquil·la i sabia que ho podia fer. Però clar, el moment aquest de creuar la meta i donar-te compte que has guanyat la medalla, treure't la pressió de 4 anys, perquè clar, portes 4 anys lluitant per fer 2 baixades. I aquestes 2 baixades pots caure i tal. I vaig passar per la meta i vaig estar hores plorant. Al terra tirada, abraçant a ma mare, va poder venir ma mare. Abraçant a meva mare, el meu entrenador, i només veia que plorar. I ma mare, però para, ja, jo no podia. Però era de la pressió que tenia a sobre que vaig dir, buah, ho he aconseguit, saps? És increïble. Clar, això t'ho volia preguntar, no? Tot aquest boom de l'Street Fina, jo el recordo, que sorties a tot arreu, a la tele, tot sí. Premis, no? Va ser com un exemple, no? De superació, d'èxit, sí. Però és veritat que costa assumir-ho quan no vens de l'entorn esportiu, no? Quina va ser el missatge que tu necessitaves o que et va dir la psicòloga en aquell moment? Bueno, jo potser hagués necessitat una preparació abans del que passaria si guanyava una medalla, perquè sí que és veritat que havia estat en uns anteriors jocs que feia un any que feia snowboard i sabia el que era pues, això de les càmeres i tal, però no sabia el que passava quan guanyaves una medalla. Aleshores, que et preparessin una miqueta més, no?, per la pressió que té, per també saber-ho portar, tot això. Sobretot en el cas que dius tu, una persona normal i corrent, exacte, que no està acostumada a tot això. I exacte, i que clar, que el meu objectiu de petita no era aquest, lògicament. Va ser tot accident, comença a caminar, vinga, a fer snowboard i ara sembla com que pim-pam-pum guanya una medalla, però bueno, té molta feina darrere. Sí. Parles de la teva mare, que sí. Sempre es diu que ha sigut un recolzament molt important. Què ha significat la teva mare en la teva vida, des de l'accident fins després, tot el que va venir al darrere, no? Bueno, és que jo m'he criat sola amb el meu germà i amb la meva mare, així que ma mare per mi era ma mare, mon pare era tot, no? I recordo que quan vaig tenir l'accident, doncs sobretot al principi que vaig estar 20 dies a la UCI, tenies unes visites i ma mare sentava en una cadira i li deia, jo no marxaré. Clar, perquè tenia el perill que morís per desangrada i així, al principi vaig estar molt crítica. I ma mare sentava en una cadira i li deia a les infermeres, si voleu crideu al de seguretat, però jo no marxo. I deien, va, fem la vista gorda, i ma mare va estar 20 dies dormint en una cadira. I quan al moment de tallar-me el peu em deia, si pogués jo me'l tallava i te'l donava, i jo estic segura que si hagués pogut s'hagués tallat el peu i me l'hagués donat. Clar, i això era com... També van ser moments molt durs, jo em vaig quedar sense feina, la meva mare també perquè estava a l'hospital, van ser moments molt durs. Aleshores, a mi, per mi que estigués al moment de la medalla i que estigués a lo bo també, saps? Sí. Era clau. Què li diries a la gent que té accidents fatals, que costa molt sortir-se'n? Sí. Tu t'has sortit molt bé. Sí. Sí, jo penso que també ha sigut per el meu caràcter, però a mi el que em va ajudar molt, a part del recolzament de la meva família i els meus amics, que sempre estaven allà, va ser parlar amb gent que hagués viscut una amputació. Perquè clar, jo de l'amputació havia vist gent en pel·lícules, inclús gent sense cames que s'arrossegaven, i jo tenia aquesta imatge, no?, de què faré, a partir d'ara s'acaba la meva vida. I de sobte vaig trobar una associació al meu barri, a Sant Andreu, que és Amputat Sant Jordi, i vaig conèixer noies joves, doble amputades, que ballaven, que somreien, que feien vida normal, saps? O sigui, eren felices, i jo pensava, si falta trossos, com poden ser felices? I em vaig adonar que això és que és l'actitud i és el teu cap el que t'ajuda a poder superar-ho, no? Lògicament, sempre explico que quan et passa alguna cosa així has de passar un dol, perquè no deixes de perdre algú de tu, però deixes pers. Aleshores, has de passar un dol, acceptació i tornar-te a estimar tu mateixa. I lògicament, quan tu no ho tens superat, la gent li costa apropar-se a tu i parlar d'aquest tema. Però quan tu ho tens superat, ara que faig humor negre, em fico les minifaldes, que tothom que em vegi la pota, que sempre dic, ara no, que fa fred, però a l'estiu vaig amb pantaló curt, faldilla curta, i m'agrada que la gent s'ho miri, que em pregunti, els nens, toca, me la trec la pota, mira, toca, no passa res. Anem a normalitzar-ho, perquè els 80% dels casos són accidents i coses que venen d'un dia per l'altre, o sigui, s'hauria de normalitzar molt més la discapacitat.
I si jo puc ajudar amb això, perquè és el que em va ajudar a mi, conèixer gent amputada. Normalitzar no només la persona, acceptar-ho, sinó acceptar-ho també la gent que t'envolta i que vegin que són situacions que existeixen. I que ens poden passar a tothom, perquè jo no pensava que mai em tallarien una cama. I em va passar en un segon, visto y no visto, de canvi, de sobte tens una altra vida. Aleshores, anem a normalitzar que pugui passar això, sobretot els crios, els nens petits, quan pregunten, que les mares no els diguin no preguntis, no, normalitzem-ho, quin dubte tens? Toca, saps? Si són els primers que... I què t'ha passat? Doncs pues mira, vaig tenir l'accident i m'han hagut de posar una cama de plàstic per caminar. Ah, vale, juguem a pilota i ja està, saps? O sigui, és normalitzar. Ara on estàs, Astrid? Estàs fent conferències també per ajudar gent, bueno, per donar a arribar el teu missatge. Estàs també treballant amb la ONCE. Quins reptes afrontes ara? Sí, mira, doncs sí, ara estic treballant per la ONCE, estic fent conferències. El meu objectiu és ajudar la gent, normalitzar la discapacitat. Jo no em semblo que sigui millor que ningú, simplement he viscut una experiència que puc ajudar els altres. Astrid, quin és el teu lema que t'ha acompanyat sempre? La competició, el meu entrenador sempre deia velocitat i ovaris, perquè competia en velocitat. I a la meva vida, doncs el que sempre penso és això, és el que t'he dit abans, de viure amb intensitat i fes tot el que puguis, perquè l'accident em va ensenyar això. Avui estem demà, no? Aleshores, aprofita tot el que puguis. Viure amb intensitat, viure amb passió, com has fet sempre, ho diu una supercampiona, i bé, és una grandíssima lliçó de vida. Gràcies, Astrid, per compartir amb nosaltres la teva història d'inspiració. Molta sort amb els teus grans projectes, i bé, allà a la Vall d'Aran, quina enveja, que es viu molt bé i molt tranquil·la. Sí. Moltíssima sort. Moltes gràcies per tot, i per la visibilitat que ens esteu donant, també.